Hola, soc l'Ivet Santamaria de l'Escola Escorial Vic i a continuació us presentaré el meu treball de recerca anomenat Els efectes dels metalls pesants en les plantes, les persones i els ecosistemes. La principal motivació per realitzar aquest treball ha estat el fet de que la contaminació per metalls pesants és un problema ambiental molt greu que ens pot arribar a afectar als humans a través dels aliments que consumim. El meu treball consta de dues parts, una part teòrica on s'explica què són els metalls pesants, com afecten els ecosistemes i, en conseqüència, a la salut humana, i una part experimental on es va comprovar els efectes de tres metalls pesants que són el zinc, el coure i el plom en la germinació i el creixement de l'enciam i el cogombre. L'experiment constava en subministrar en diferents concentracions aquests tres metalls a les dues espècies i, més endavant, poder comprovar les mesures de la tija, les arrels i les fulles amb el grup control de plantes que no portaven contaminació per metalls. Les conclusions principals extretes de l'experiment van ser les següents. La primera és que la presència de metalls pesants, sobretot si es troba en concentracions molt elevades, pot causar efectes greus en la germinació i creixement de les plantes. Segon, la part més afectada de la planta van ser les arrels, que comparades amb el grup control van resultar ser molt més curtes. I, comprovat quantitativament, vam arribar a la conclusió de que el cogombre era l'espècie més afectada, per tant, la que mostrava menys resistència als tres metalls. La realització d'aquest treball m'ha permès entendre millor com els metalls pesants afecten les cadenes tròfiques. A més, he après a fer un experiment científic controlat i a interpretar diferents dades. Per últim, m'agradaria agrair al meu tutor de recerca, en Joan Mercader, i als meus altres professors de ciències. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat.